taula si no admetes la ració. Gràcies per la teva atenció. Estem en contacte per la documentació. Puc tramitar el teu cas, portem anys fent-ho així i ara estem tancant. El responsable no està aquí i ara no se'l pot trucar. No em pagues, no t'ho puc gestionar. T'encleso cada tràmit és més important que tu. Perdoni senyor, però em paguen com el club de l'Euro. Que no penso perquè no se'm faci tu i és que surt. Ara sóc sempre surt. Segueixo la massa quan sembla que tot va bé. Així la mà i sol·licito el meu accés. Què passi el següent? Sóc un puto NPC. Segueixo la massa quan sembla que tot va bé. Així la mà i sol·licito el meu accés. Què passi el següent? Sóc un puto NPC. English, please, can I go to the toilet? Aquest formulari, digue-li bebè que calli. El silenci és prioritari, només parli si és necessari. Doncs s'ha quedat bon dia, fa més que no caït. Massa gran dia de remassa poca vida. Penso que la vida és més important que tu. Per unir-se en un, però em paguen com el punt del Lego. Que no penso perquè no se'm faci tu i és que sóc. Ara sóc sempre sóc. Segueixo la massa quan sembla que tot va bé. Una mà i sol·licito el meu accés. Què passi el següent? Sóc un puto NPC. Segueixo la massa quan sembla que tot va bé. Una mà i sol·licito el meu accés. Què passi el següent? Sóc un puto NPC.